Benvinguts a l'Institut Laia l'Arquera de Mataró, un centre adaptat als nous temps en el que vetllem per la formació integral del nostre alumnat i treballem valors com la solidaritat, el compromís, l'autonomia i l'esperit crític. Un dels projectes de centre és l'assoliment de les competències i aprenentatges mitjançant les noves tecnologies, educant-los en l'ús responsable dels dispositius que tenen al seu abast. Un altre dels nostres objectius és fomentar el gust per la lectura, per despertar la curiositat, la imaginació i el respecte a la diversitat cultural. El treball cooperatiu, manipulatiu i el raonament lògic estan presents en les metodologies que utilitzem. Disposem de diferents espais per dur a terme totes les activitats de centre, així com per atendre la diversitat del nostre alumnat. Impulsem la creativitat i ho fem amb la presència destacada de diferents manifestacions artístiques, com ara el teatre, la música, la dansa, el dibuix o la pintura. Els intercanvis i els projectes internacionals són molt rellevants en la formació del nostre alumnat pel domini de les llengües estrangeres, que integrem dins de diferents matèries. Us animem a que ens conegueu millor I esperem veure'ns ben aviat.